Sorgeix de la idea de voler retratar més que tot una època. Aleshores, la idea bàsica era agafar l'exemple de tantes actrius que havien estat actuant a Barcelona a principis de segle i que d'alguna manera en aquella època eren una mica l'Star System, com ara podrien ser les persones que surten per la televisió. A partir d'aquí desenvolupar la crònica o la història d'una dona, la seva vida com a actriu, amb els seus clars, els seus foscos, i també els motius que la varen portar a actuar d'una manera determinada. La persona que us introdueix i us porta per aquesta història és la filla de la dama, que us explica com era l'època, com era l'èxit per les persones d'aquell moment, però l'èxit i tot el que s'amaga darrere, tota la foscor d'aquestes persones. Riureu i plorareu, també, suposo. No és una comèdia, és una tragicomèdia. Jo crec que és molt important, és que aquella època era una època en la qual hi havia molta alegria, molta festa, però en realitat el que hi havia era molta oscuritat. Precisament l'alegria i la festa estaven dissenyades per amagar el que en realitat era aquella societat. I una mica és el que intentem explicar aquí. Que ell pugui empalmar amb el tros de música de Res és impossible, que és una cançó que és molt espectacular a nivell de moviment escènic, saps què vull dir? Que només t'has de posar l'abric si és que te l'has de posar. Però fes-ho com ho faràs, perquè si no... Vale. Els dies i les hores passaven lents en aquell pis de General Mitre. I mentre el poble es comentava que la Joana havia marxat a treballar de minyona al Tarragonès, la futura Janet d'Orleans devorava revistes de cinema i caixes de bombons a l'espera del pròxim campàs. O bé la xocolata fa tornar boig, o bé aquelles revistes van exercir una estranya màgia en la meva mare. De la nit al dia, el seu protector va deixar d'agradar-li. El món era tan immens i ella fingia tan bé. De cop, les paraules màgiques van tornar a sonar dins el seu cap. Res és impossible si deixes que passi. Res és impossible si ho intentes. Pot semblar difícil tot el que projectes. És qüestió d'esforç, tot està a la ment. Mouràs la muntanya si tens una pala dient. Disculpi, per favor, per anar a l'estació. Pot ser papallona o quedar-te oruga. Força el teu cervell fantàstic. Els somnis el fan fort elàstic. Una veu del cor et canta sempre. Res és impossible si ho intentes. Res és impossible si ho intentes. El teu repte tracta de fer el correcte. Ningú fa per tu mai. El teu prop veu les flors més petites també apunten cap al cel. Res és impossible, t'imagines? A la meva boca sols això escriuria en honor als homes lliures, pensadors que mai es blinquen. Tindràs per fer tot el que penses i res passarà fins que ho intentes. L'estació. Res és impossible, l'única escena. La cosa
va donar una habitació a un motel. I dimarts següent, amb els diners a la butxaca, comencem a explorar Barcelona. Que la majoria dels homes que anaven al teatre. Estava boig per la mare. Va agafar el vestit de la talla més petita. Els pits li sortien per l'escot comprimits a punt de rebentar. I la faldilla es tenia a la seva cintura d'una manera asfixiant. I tot el seu cos de dona es mostrava embotit sense secrets en aquell ventatge compressiu. Ja dins de l'escenari, el cigarret que el director va relliscar dels seus llavis. Si deixessis el teatre, tot això seria teu. Què ha dit? Deixar el teatre? Jo no sé què dir. Soc una dama, una actriu. Soc el focus dels aplaudiments. Els meus admiradors, el meu públic, són ara els que aquí m'adoren i es barallen per trobar una taula prop meu. Soc la primera dama del teatre i també del Reis. Una fos. Llum, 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 tot comença com un silenci seguit d'humor. Llum, llum, molt avorrida, per cert. Des de la llotja número 5. Les tres germanes de Txékhov, a punt de desaparèixer d'aquell tediós exercici de teatre naturalista. Espera la funció. S'encén un focus i surt a l'escenari l'empresari de la companyia. Aquesta nit espera! Janet d'Orleans tornarà a brillar demà a les 8 del vespre sobre l'escenari.
Janet Orleans, que ho desmaiava amb la meitat del primer acte. Estrena frustrada. Ahir, mitja hora després de començar la funció, l'actriu Janet Orleans va patir un desmai enmig de l'escenari. Cancel·lades les funcions d'avui i de demà. Clar, Janet Orleans embarassada! Al principi no semblava fer-li molta gràcia. La veritat és que no entrava dins dels seus plans un nadó, i els seus plans eren el més important. Aconseguir una mainadera era primordial. La seva carrera no podia parar. Una mainadera i un cognom per la nena. La família del vescomte mai sabria. Tot plegat, massa feina per una dona com ella, acostumada a viure lliurement. Per mi, les hores passaven dins d'una carrassa d'espart al terra del camarí. Sola i avorrida. Em passava la major part del temps dormint. De tant en tant, la senyora Alba, l'encarregada de vestuari, venia a canviar. Bé, a tots us ha passat, no? La mare entrava després de la funció i ni em mirava. Es desmaquillava i... La mare es preparava acuradament. Els homes com el Molinero els agradaven les noies fines i poc perilloses, d'aquelles que no els deixen en ridícul al llit. Es va estirar el cabell, maquillar de manera discreta. El vestit suggeria totes les seves corbes, però no ensenyava ni un mil·límetre del seu cos. La seva pell de Venus. Tots els coronels passen a la reserva com a generals, pensava. No estaria malament. Tenir un marit vell et permet disposar lliurement dels teus amants. La dama dels Reis s'havia transformat en una promesa de virtut i senzillesa. La senyora Alba va entrar a buscar-me. Me l'emporto ja? No, va dir la mare. No sé, planxa el vestit al segon acte i espera que em vinguin a recollir, ja t'avisaré. La mare va mirar enderrolida la cabassa i, reclinant el seu cos al divan, va esperar la visita del seu pretendent, mentre a petits glops consumia un got de licor dolç. Diuen que de petits no tenim records, però jo encara sento l'olor d'aquell licor perfumat. Des del meu bressol d'espart detectava el món amb el nas. El maquillatge, l'olor de les seves cremes, el seu poderós perfum de gran dama, el tabac. Les hores van passar i el coronel no apareixia. La mare s'havia begut tota l'ampolla, estava nerviosa i una mica borratxa. Què ha passat? Que no soc prou bona per ell? A la merda! Jo he caigut a dalt. Vas veure arribar la teva estrena de la sordina. I tant si és això, tinc que
enamorada. Aquella nit, però, va ser diferent. Un home molt gran, col·leccionista d'obres d'art, va quedar encisat de la boca. Què em diu, senyor Rubinstein? Marxar amb vostè? En 2 dies se n'hauria cansat amb mi. No em faci riure, la seva princesa sona... Perdó, senyor Rubinstein. Com? Amèrica? Nova York? Senyor Rubinstein, jo no sé què dies. És un anell fantàstic, caríssim. Com diu? Un anell de compromís? I que era de la seva difunta esposa. Senyor Rubinstein, jo... Sí, de Carthage. Prosit! I arranjar! Salutem! Skål! Es robiamo trascendere. Dona al món gira algun pas, ante al poder. Si vols tan dur, vine a brindar. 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 Si vols tan dur. La festa
Veurem, Si és el tacto el dia 7. És possible o...? Home, de moment sí. Perquè el Això altre de Sant Antoni estic a tocar. Sí. Vale?